calmat. Nada ben fort, nada. Mira, que potser grapes no, la panxa la toca a terra i les aletes així, i va, amunt. Molt bé, i salta al cel. Vinga, i ara surts a terra. Rodrigo, caminant, així, caminant com... Cap aquí, molt bé, aquí. Tu estàs estàs nedant i saltes a terra. Vigila, Daniel, no l'enxafes. I estem... L'Olivia ha de nedar més. Estem nedant molt bé, nena, si no, no sortiràs nedant a la pel·lícula. I ara caminem. Ara ja hem sortit tots de l'aigua i a veure com caminen els pingüins. Molt bé. Vinga. Fa molt fred. Colònia, vinga, tota la colònia ben junta. Tota la colònia de pingüins ben enganxats. Oh, quin fred! Mira, bufa el vent. Aquesta de la colònia, que si no... A veure com ho feu vent. Vine a la colònia, vine cap a... Bien, Astrid. Olivia. Oh, ja ha passat. Mira, s'ha fet de nit. Estem dormint tots a la colònia. Apretar no, a mi no. Jo vaig a preparar el mar. No, apretar no vol dir que t'agradi, vol dir que t'ajudi. De les ones de la mar. Iupi, a veure qui pesca amb el mar. Allà, els calamars estan allà. No, de peu no pots estar, que estem nedant. Sí. Tens perdut els peixos? Agafa't, mira! T'has menjat un calamar. A veure, mira, i ell s'ha menjat un peix. Vinga a buscar els peixos, seguim-lo, que ha vist els peixos. On estan els peixos, Max? Aquí, vinga, seguim el Max. Nois, és hora de sortir de l'aigua, a saltar per sortir de l'aigua, però no et quedis, que els pingüins no es queden, Ai, perdona, que vinc. Has saltat, i com que ja saltes te'n vas cap a la colònia. Vinga, que hem d'anar cap a la colònia, molt bé. No xapis a ningú, que ells no s'enxapen. Molt bé. Oh, mira que bé que es posen a la colònia. Molt bé, nois, vinga, a la colònia. Tots. S'ha fet de nit, corre, que s'ha fet de nit i bufa el vent. Quin fred. Mira. Vinga, bé. Vinga, ben fort. I ara els pingüins tenen molt de fred, s'apreten molt. Encara és ara un bon mariner. Encara és ara un bon mariner. Doncs ara esteu dormint, que el mar encara està mort. Haig de buscar un mar per posar-lo, però un heu d'entrar per allà, que són les roques. Vinga, vigila l'Eire per l'altra banda. Endavant. Perquè si no et pot fer mal a la boca. La panxa a terra, Martina. És difícil. Mouen les aletes. Així. Molt bé, Martina, així, arrossegant els braços cap enrere. I sents el teu talat. Així. Vinga, Diana, que tu puedes. Mira, carinyo, ja veuràs com sí que pots. Ja veuràs, no vols? Mira l'Andreu. Així, Andreu, vinga. Les mans enrere. Molt bé. Nen com neta, cap allà. No, cap allà. Si tens fred, posa't la capa i el barret. El pobre sol solet no té capa. El pobre sol solet no té capa ni barret. Jo li compraré una capa. Jo li compraré una capa i un barret.
vestida de dol. Sa mare la crida i son pare no ho vol. La lluna, la pruna i el sol matiner. Sa mare la crida i son pare també. En Pinxo li va dir en Panxo, vols que et punxi amb un punxó? I en Panxo li va dir en Pinxo, punxa'm però a la panxa no. En Pinxo li va dir en Panxo, vols que et punxi amb un punxó? I en Panxo li va dir en Pinxo, punxa'm però a la panxa no. Un pam, dos pams, tres pams, quatre pams, cinc pams, sis pams, set pams, 8 pams, 9 pams, 10 pams. A veure, molt bé que els veus. Molt bé, Mireu el Tomàs. Tomàs, que bé que ho fa. Qui més com el Tomàs? Molt bé, Molt bé, la Lídia. Molt bé, el Martí. Molt bé, vosaltres dues. Ha patit molt bé, Gael. Mira quins pingüins. Bon dia, senyor. Molt bé la Gala i el Roger. Bon dia, senyor. Tenim una puta pingüins. Com veure que me tira dos pingüins. Ah, mira, salta l'aigua. Espera, salta l'aigua. Espera, salta l'aigua. No pots entrar encara. Vinga, neda, amb el cul a terra, nedant. Així, molt bé, nedant. Vinga, a dentro. Molt bé, el cul a terra. Espera, deixa'm una mica d'allò. Molt bé, Gala, ja pots passar. Molt bé, espera, deixa'm per les roques. Cargol treu banya, puja a la muntanya. Cargol treu vi, puja al muntanyí. Molt bé, aneu nedant, molt bé. El cul a terra, Maria. Ai, la Jana, que no pot passar. Gonta el peu. Ens hem de deixar lloc per passar. Vinga, a dentro. Nada. Mira, pingüino. Així, a poc, a terra. Així, molt bé, cul a terra. Què vols? Vinga.